Ciutadans celebra unes eleccions a l'agrupació local de Palma que es van precipitar arran de les declaracions de la secretària d'organització, Joana Capó, en què considerava que les bases del partit són 200 friquis. Seran ells, els 240 afiliats, els que votaran un nou líder, avui entre les 6 i les 8 del capvespre. El vot serà presencial i amb llistes tancades. S'han presentat 2 llistes i ha sigut un procés bastant transparent a tothom. De les dues candidatures, una és la de l'economista Mireia Vall de Porcioles, que representa el sector crític. Té el suport de l'exregidora Patricia Conrado i també el de l'exbatlle pedani de Palmanyola amb el PP, Ramon Oliver. Han sucedido una serie de acontecimientos poco transparentes y nosotros pensamos que la transparencia es fundamental para motivar a los afiliados. L'altre candidat és l'empresari Juan Antonio Guzmán, el qual consideren candidat oficialista. Va ser el número 10 a les municipals de Palma. Guzmán ha seguit una estratègia de silenci i s'ha negat a fer declaracions als mitjans. Forma part de la seva llista l'exconseller d'Insular Cristina Fiol. Es preveu que els resultats de l'agrupació local de Ciutadans a Palma es facin públics a nit cap a les 21 hores.